pensamos que con las ideas que están llegando a varias gente, estas ideas que decimos son unitarias, que pretenden ser independentistas, pero con una política anti-inmigración, racista y con raíces de la ultraderecha probadas y reales, ¿no? No es un racismo, fascismo, digamos, tipo españolista, pero es otra forma de racismo y fascismo con otra bandera. Llevan la bandera catalana, pero sus raíces están en los movimientos de ultraderecha de toda la vida. Esta es la primera cosa. Y pensamos que desde Vic y otros sitios es importante dar una respuesta a estos argumentos, a estas ideas, y decir que una Cataluña, una república que queremos, si seremos una república, y no tienes que ser independentista, pero una sociedad que queremos, no tiene espacio para el racismo, la discriminación, el odio, y eso es justo lo que esta gente está intentando provocar. Animamos a la gente de todas las asociaciones, la unidad tiene el apoyo a adhesiones de básicamente toda la sociedad civil, sindicatos, partidos políticos democráticos, asociaciones culturales, etcétera, etcétera. Sí, a mi se'm va demanar si podia participar en aquesta taula rodona i crec que el moment és adequat. Primer perquè hi ha una situació d'involució cada vegada més clara, cosa que ve donat des de fa molt de temps amb la Constitució espanyola que vivim, ja es va deixar de banda tota una sèrie de valors. Segon, perquè crec que no pot ser que hi hagi grups identitaris que s'aprofitin d'aquest moviment independentista i volguen remar aigua cap al seu molí fent un discurs exclusivista de la gent que han vingut de nou a aquest país, que al final som tots societat civil i tots formem part d'aquest país futur que volem integrador i just. Però jo crec que l'experiència de la Manoli és una persona que ha vingut de nou aquí i crec que la seva aportació serà molt clarificadora. En Pep Muster jo crec que va viure la repressió del franquisme, postfranquisme i del franquisme en pròpia pell, i llavors jo crec que ell tindrà molta més experiència del que representa una repressió que no pas els que teòricament ens hem manifestat però no hem patit aquesta repressió a la presó com l'ha fet ell. La Maria, és clar, és una coneixedora, és una brasilenya, ens aportarà realment en pròpia vivència el que ha viscut en un país que també hi ha una involució com ara Bolsonaro, que comportarà una pèrdua de valors com el que s'està passant en aquests moments aquí. És el dissabte en el casino, en el centre de la plaça, Cai Verdaguer, a les 6:30, 6:45 de la tarda. Y todo el mundo está bienvenido a venir y participar, porque no es solo escuchar, es debatir y participar y dar lo tuyo también.